El CADA va néixer en 1987, en un impuls que va donar Tomàs de Caixa Popular en 4 o 5 comerços, i al poc de temps van ser una trentena de comerços que començaren fins a vora 207 que hem sigut en els últims anys. Ja són 30 anys que portem, és realment una xifra important i que ha anat paulatinament, molt poquet a poquet, incrementant-se en importància, en número de socios i en la qualitat i quantitat de les campanyes que al principi eren molt poquetes. Per a mi el CADA ha sigut realment, sense por a dir-ho, sense faltar a la veritat, ha sigut la meva passió, ha sigut en el que m'ha dedicat i ha disfrutat moltíssim en aquests 30 anys o 29 que ha sigut jo president. Per mi ha sigut un plaer. El CADA, ho he dit alguna vegada, i dic que el CADA no és que sigui necessari, és que si no estiguera n'hi hauria que inventar-lo per fer-ho realitat. El CADA és superimportant. A nivell social, a nivell econòmic, a nivell cultural, a tots els nivells que vulguem valorar la població, tenim que considerar la CADA important. La gent, quan compra en el comerç local, té que saber que aquests impostos i aquests beneficis i aquesta riquesa que crea se queda en el mateix poble, no se'n va fora. 30 anys fent campanyes, tant de comunicació com de promocionals, fa que tant per els premis com per la sensibilització fa que la gent se n'adoni que és important comprar en el poble. La web, també el Facebook, les redes socials, d'alguna manera és una cosa que avui en dia és impensable el no treballar i que no sigui el nostre mig, un mig tan potent com els altres de comunicació, evidentment. Sí que és de veres que les persones necessitem parlar en la gent i el comerç d'Alaquàs, que té aquesta vida, li dona molta facilitat a que la gent pugui parlar, relacionar-se, no sentir-se sola avui en dia, a més de la facilitat de cobrir les seues necessitats del dia a dia, sense tindre que desplaçar-se ni contaminar ni gastar el menys possible i mesurat. Som CADA, el cor del comerç, el cor de la teua ciutat.